La domòtica, la centralització electrònica de funcions com regular la il·luminació o la temperatura d'una casa, no és nova, però sí la seva utilització als hotels, que es coneix com a immòtica. La baixada de preu d'aquesta tecnologia hi ha contribuït. Aquest panell intuitiu és el que troben els clients d'aquest hotel de Barcelona quan entren a l'habitació. Des d'aquí poden regular la temperatura de la cambra o canviar la intensitat de la llum. En cas que fallés, sempre hi ha una alternativa. Disponemos siempre de elementos manuales como estos interruptores que además están identificados, lo que es cada cosa, y que actúan del, al, misma, al mismo tiempo que actuaría el, el, el panel que tenemos aquí. El sistema immòtic d'aquest hotel es controla des d'un ordinador que detecta les avaries en qualsevol punt de l'edifici abans que aquestes afectin els clients. Un sistema immòtic ens facilita clarament el manteniment perquè al conèixer perfectament la instal·lació, al tenir una informació de com està la instal·lació, podem saber si tenim alguna màquina treballant fora del seu rango, una il·luminació a punt de fundir-se o fundida, una màquina parada quan no devia estar-lo. La hipmòtica també està present al gimnàs o a la zona d'aigües. El sistema garanteix un major confort i, sobretot, un estalvi energètic de prop del 30%.